Bé, això que tots us pensàveu que tot era una simple pantalla és la famosa Galaxy Camera de Samsung, la primera càmera que incorpora Android dintre, amb una gran pantalla darrere. La càmera és de 16 megapíxels amb 21 de zoom i porta 4 processadors. Incorpora l'últim sistema de Google, Android 4.1 Jelly Bean, amb actualització disponible a 4.1.2 oficial. Com podeu veure, la càmera és simple i després tens tot el poder d'Android. Pots accedir ràpid a la càmera, fer una foto, i compartir-la. Com veieu, li costa una miqueta. I la podeu compartir amb tot el que vulgueu. Si la vols penjar al Twitter, aquí veieu que tot es pot fer. I la càmera incorpora un flash, que a vegades t'assustes una mica quan surt perquè el soroll i la velocitat en què surt és super forta. Com podeu veure, la càmera és estil Samsung 100%. Facebook, on tots esteu enganxats. I és que no té gaire cosa, o sigui, la càmera és molt completa perquè pots fer les 1001 virgueries que tens amb una càmera normal, però tàctil, que fins que no t'hi acostumes acaba sent una mica pesat. Perquè, per exemple, si fem, no sé, aquesta no, aquesta. Si fem una foto un minutet, o per exemple tenim totes aquestes virgueries d'aquí, que pots fer el que vulguis. O simplement anar i, com hem fet abans, veure un vídeo al YouTube o anar a visitar l'Instagram, que és on hi ha totes les fotos ficades, aquí al Marc Quinto. Com veieu, la càmera reacciona bastant bé. Pots entrar allà on vulguis, pots tindre Spotify, pots tindre, el que se't fiqui a la ment que tens a Android, ho pots tindre aquí. Google Maps. Va a través de Wi-Fi i amb targeta de dades. Per això moltes companyies la venen i tot. El preu són quasi 500 euros aproximadament i està disponible a qualsevol botiga gairebé. Pitges el botó i vas directament. La fotografia. La fas en flash. Si salta. La fas a través de la pantalla. Les notificacions estan aquí. I això és la Galaxy Camera. És que no té gaire cosa més. És el cos d'Android amb la càmera de 16 megapíxels i 21 de zoom de Samsung. El que té més a remarcar és que és la primera càmera amb Android i per això Samsung treu bastant de pit. I aquí la tenim. Si sou uns bons amants de la fotografia, millor us compreu una bona càmera, que per 500 euros teniu qualsevol càmera del mercat. I si sou amants d'Android i voleu una tablet amb càmera, potser és la millor opció, encara que hi ha molts terminals que fan les mateixes fotos o millors.
L'únic és per tindre un capritxo més. Aquí és la primera review que fem a AppleDroid, appledroid.cat, i esperem poder portar-vos l'última tecnologia amb Android i Apple a casa vostra.